Fisioteràpia i els drets dels pacients. La fisioteràpia és una professió que comporta la presa de decisions basada en les característiques del pacient. La selecció de tècniques que poden provocar efectes adversos o que siguin de contacte físic poden produir situacions no desitjades. En tot aquest procés, els pacients tenim dret a conèixer tota la informació relativa al tractament, com per exemple, el seu procediment, riscos i conseqüències. Quan vagis al fisioterapeuta, demana-li el consentiment informat. Aquest document recull, de manera clara i precisa, tota la informació relacionada amb el procediment que et farà. Per a la seva conformitat, només haurem de signar-lo. Però, quan hi anem amb un menor de 16 anys, la capacitat per decidir i donar el consentiment la tindrem els pares o representants legals, no pas el menor. Quan el fisioterapeuta ens apliqui les seves tècniques, encara que el risc d'aquestes sigui mínim, però sigui necessari deixar al descobert parts anatòmiques molt properes a zones íntimes, hem de ser-ne coneixedors prèviament per poder decidir la seva aplicació. Hem d'anar sols al fisioterapeuta? No cal. Podem decidir si volem que a les sessions ens acompanyi una persona de la nostra confiança o si volem que hi hagi algú més. Recorda, com a pacients tenim dret a sol·licitar al fisioterapeuta que ens expliqui la causa de la malaltia i la zona anatòmica a tractar i l'oferiment de l'aplicació d'altres tècniques si són viables des d'un punt de vista tècnic-sanitari i d'evidència científica per a la nostra elecció.